Prim Museu és l'oportunitat el dia 2 de desembre, dissabte, de que els ciutadans vinguin a conèixer els museus des d'una perspectiva molt diferent a l'habitual, perquè el que els oferim és una visita personalitzada a les instal·lacions de restauració, als espais de conservació del patrimoni, amb voluntat de que coneixin quina és la feina que fan molts professionals de museus a la ciutat de Barcelona i com es cuida i es treballa les col·leccions. Els ciutadans podran visitar des de les reserves on es conserven tot el patrimoni, els laboratoris de restauració, els tallers de conservació, i podran mantenir un diàleg obert amb aquests especialistes i grans professionals que treballen als museus darrere de les sales d'exposició, que és el que més coneix el ciutadà. El ciutadà de Barcelona hauria de venir a veure'ns perquè té la gran oportunitat de conèixer uns espais del museu que normalment no estan oberts al públic i perquè, a més, li oferirem una visita pràcticament personalitzada. Seran els nostres convidats d'honor aquell dia.